Els actes aquests serveixen per descobrir coses. Jo no sabia que Gerard li deia el mosquito, he descobert ara. Llavors, en les passades eleccions, que com sabeu vaig organitzar una candidatura, vaig tenir la sort de conèixer el mosquito. I durant aquests 4 anys que hem estat a l'oposició, digna oposició, penso que hem anat millorant les relacions amb en Gerard. Jo he agafat el meu equip, l'he posat a la seva disposició i penso que l'equip que ha numerat ell, que l'has ampliat tu, Gerard, penso que pot fer grans coses dintre del que és la vela aquí a Catalunya. Volem comptar amb els clubs i amb els esportistes. És a dir, penso que, com deies tu, la Federació Catalana actualment no és crítica, no simplement és constatar un fet, és molt buròcrata i falta sensibilitat envers els esportistes i envers els clubs. Nosaltres, tot el nostre projecte està basat en vehicular-ho, en passar-ho tot pels clubs. O sigui, estarem al costat, estarem a darrere, però els clubs són el pulmó i el cor del que és la vela a Catalunya. El nostre objectiu és aquest, és que els esportistes se sentin, que la federació sentin que és la seva casa, que puguin entrar, que tinguin instal·lacions per poder desenvolupar secretaris de classe, aturar el correu, tot això. Llavors, penso que aquesta és la nostra, i quedeu-vos amb això, o sigui, serem la federació, però els que realment estaran a primera fila i donant la cara són els clubs i, evidentment, els esportistes a davant de tot. Per part meva, que portaré el tema esportiu, penso que ja no tot està mal fet fins ara, s'han fet moltes coses ben fetes, però hi ha una mancança molt important, per exemple, sota el meu punt de vista, amb les classes olímpiques. Un dia a Catalunya, fora de, jo dic, realitats heroiques, com és el cas de la Natàlia o la Mònica, Toni, poca cosa més. Hi ha moltes classes que no tenim ni un sol barca, no? I això serà un dels motors del nostre projecte. En quant a creuers, bé, vull dir, continuar la tasca que s'està fent, crear un comitè de creuers que funcioni, sigui executiu i sigui eficaç. Jo vaig estar molt trist d'aquest final de Campionat de Catalunya a Arenys, que no hi havia vent, per manca de vent, per manca d'un reglament coherent, per manca d'això. Aquest any el Campionat de Creuers ha estat declarat desert, malgrat hi hagin hagut un primer, un segon i un tercer classificat. I aquestes són les 3 principals. Ens mou el fet de poder fer alguna cosa per la vela que creiem catalana, que creiem que no està enlloc. I fins aquí les meves idees principals de tot això. Repeteixo, gràcies per haver vingut. Espero que ens ajudeu tot el que pugueu per assolir